Vas per aquestes encontrades amb el garrot de la mà i me'n miro de tots aquells dies que el llop vaig arribar a espantar. Han vingut molts forasters de totes aquestes encontrades per veure els grans pastorets que venen d'Igualada. El meu amo el tinc a fira, el bestiar el tinc al corral. Jo me sento aquí a la plaça com si fos un general. Ben tranquil·la i ben tritxosa, me veig sola entre pastors, sospirant les velles flors, si som fus o som filós. Cap senyora de ciutat no té més que ma riquesa. Mos anyells i ma pobresa m'omplen de felicitat. Tinc estrelles per rubins, verdes herbes per alfombres, i jo disfruto la fresca ombra en les fonts de sota els pins. Per tan ric i vell tresor, estimo la vida hermosa. Com el cant de la filosa, no hi ha pas vida millor. Pastorets de la muntanya, el bramant m'heu deixat, i per venir a ciutat, abandoneu la cabanya. Escolteu el majoral, que bons consells vos darà, per disfrutar de les festes i guardar-vos de tot mal. Si en sou casats de debò, no engatineu les vostres dones, que mentre elles fan nones pot sortir un mal pastor. Padrinets, aneu a l'embalat, però guardeu-vos de fer cap pecat, si no, el majoral el regarà. Mengeu força cabrinet, atipeus de costelletes, feu rajar forces pessetes i sereu bons pastorets.